Venim a Montblanc a saber tot de la llegenda de Sant Jordi i per demostrar que darrere de tota llegenda s'hi amaga una mica de ciència. Durant la setmana medieval, què feu aquí? Bueno, hem anat d'excursió a veure les muralles. Hem vingut al lloc ideal. Què voleu saber? Sabeu o no en sabeu de la llegenda de Sant Jordi a Montblanc? Bueno, una mica, però ell pot il·lustrar més, eh? No em deixis. Bueno, és una llegenda que, segons el costumari català de Joan Amades, Sant Jordi va matar el drac aquí mateix, a Montblanc. I llavors, tu saps tot de Sant Jordi, no? I dels dracs i la princesa. Com jo. I més o menys. Què té a veure un drac i una vaca? Pues no la sé. L'has pillat, eh? Doncs possiblement que si el drac té ganes menjarà la vaca. Home, la vaca, la llet. La vaca dona llet. Clar que sí, almenys. Bé, la vaca treu llet i treu què més treu? Els excrements de les vaques. I si li dic que les vaques fan un gas que es diu gas metà i que és inflamable? Ojalà embotellar el gas. Embotellem el gas. Uf, està complicat, la cosa. Hem d'embotellar el gas de les vaques. Es pot aprofitar els excrements per treure el gas matar. I llavors podríem fer foc? Aprofitar-ho tot el circuit de la vaca. Amb el foc i el foc del drac. Ah, molt bé. Tenim una relació, sí senyor. El gas... Quin gas? Gas butano. El de dintre. El de dins, no? Aquest és el que s'inflamaria, que és el que faria un drac. Ensenyaré dos dracs i vostè m'hauria de dir quin creu hauria de ser el drac de Sant Jordi. Veiem. Aquest. Jo sempre l'he vist de verd. Jo diria que el verd, no sé. Per la pinta. Bé, el de Sant Miquel, aquella pintura a mi no em acaba de fer el pes. que s'enfaden. Diguis que s'enfaden. Quantes extremitats té? Penso que en té dues, el drac. 4, 1, 2, 3, 4 i les dues ales. Sí, i dues. I vola o no vola? Clar que vola. Per tant, les extremitats superiors són les ales. Les ales. Com els pollastres. Això. A la llegenda representa que sí que vola. Per tant, quantes extremitats hauria de tenir? Quatre potes no. Només n'ha de tenir dues. Ens esteu enredant, El que sabem és que la ciència que s'amaga darrere dels dracs ens diu que no podrien tenir quatre extremitats. Les superiors haurien de ser ales, si no, no podria volar. Volem demostrar que darrere de tota llegenda s'hi amaga una mica de ciència. Sempre això. Tota la vida. Ahà. Som de Montblanc.